Hola, soc Fanny Sánchez i soc la presidenta d'ACO, l'Associació de Comerciants d'Oliva. És una associació que va néixer de les inquietuds de diversos comerciants que volien consolidar i promoure el comerç d'oliva. És molt important que els comerciants formen part d'una associació, en aquest cas ACO. Aquesta part de rivalitat que es pot donar-se entre comerços del mateix sector no existeix. L'ajuda és mútua. És una inversió estar en una associació. No és una despesa ni és una inversió, perquè al final ajuda a potenciar el teu comerç. El que prima és buscar aquestes inquietuds, aquestes carències, les necessitats que tenim els comerciants i en base de lo que necessitem donem aquest servei. Formació, events, tallers. Sempre estem un poc en la dinàmica d'aprendre i treballem sobre aquestes carències o aquestes necessitats dels nostres associats. El millor que tenim com a comerç de proximitat i local és el tracte humà. És quan arriba un client saber el que necessita. El tratem bé no, el següent, perquè forma part de nosaltres i és la manera que nosaltres agraïm que els clients compren en el comerç local. ACO forma part de Confecomerç. Nosaltres estem molt contents de pertenèixer a ells i ens ajuda d'una manera a nivell formatiu, de campanyes, a nivell tècnic, de subvencions. Estem al dia en ells. Estar en l'associació permet interactuar amb molta gent, conèixer gent. Està clar que som comerciants i la nostra dedicació és estar en els nostres negocis, però tindre aquesta oportunitat de veure persones com tu que es dediquen les 24 hores al seu negoci, sense descans. Arriba un moment que la complicitat és tal i l'aportació, l'ajuda, l'estar ahí, quan necessites d'algú que es brindes sense demanar-ho, és una cosa molt especial. Quan una persona compra en un comerç local, està confiant en el seu poble, està creant vida, està creant llocs de treball, fa que els carrers tinguin vida, que la nostra economia circular vagi en augment i al final fem créixer el nostre poble i fem que els nostres negocis continuen en peu, perquè sense comerços en una ciutat, ho hem vist en la pandèmia, un poble està mort. Si creus en el teu poble, compra al comerç local.